festes grans n'hi havia poques. Hi ha la festa major, les caramelles. Evidentment, teatre superamateur, que podien ser de nois, noies del poble, de Fonollosa o del voltant. Pràcticament cada poble per aquí al voltant hi havia un equip de futbol. I doncs, coita, llavors, o sigui, pel motiu d'una festa major, no sé si a la festa major de Camps, potser els de Fonollosa anaven a jugar a Camps, i a Fonollosa venien pel dia d'això, o bé a Fals, o a Sant Mateu. Els nois jugaven a futbol. D'alguna manera ens coneixíem tots i som tots tan pocs que al moment en què en falten un o dos, doncs ja la cosa no tira endavant. Es troben a faltar. O es troben a faltar, hi havien de ser tots. Tant els que eren fills d'aquí com els que n'havien vingut cap aquí, es vam trobar un moment en el qual no teníem local, ens va fer que haguéssim de construir aquest local. I diríem que hi vam posar tots molt de pit i empenta perquè això es tirés endavant. Els pobles, aquestes èpoques manaven el metge, si hi havia el metge, el mossèn, el mestre i l'alcalde. Hi havia aquest quadrilàter, més o menys. Hi havia hagut això d'aquest mestre, de Lluís Lloret, que ja havia fet alguna activitat amb els nanos l'any 40 no sé quan, però bueno, havia sigut una cosa d'escola i es havia quedat allà, no? Llavors la mestra i l'Anita Piques i el mossèn Fornols és quan van fer teatre a l'escola, i quan va arribar el Buixader, que havia marxat al Fornols, era una persona molt jove, que havia sortit del seminari, vull dir que tenia molta força, molta voluntat, que sabia captar els nanos i el jovent, i amb els que érem més jovenets, sé que marxàvem d'excursió, que ens portava a campaments. I ja en aquell moment ja vam fer com una espècie de pessebre vivent en un bosquet que tenim aquí a darrere casa nostra, que llavors encara vam estar molts anys a començar el pessebre vivent que es fa a les Torres de Fals, no? Però que ja hi havia hagut aquella petita espurna, no? Llavors també muntàvem un pessebre d'aquests en un lloc, tingués una espècie de mirador, un lloc emblemàtic, la gent el anaven a visitar, i deixàvem una llibreta perquè la gent hi posés frases, i encara me'n recordo d'una, s'hi va posar el mossèn: si de joves teniu il·lusions, de grans tindreu realitats. Aquí a Fonollosa hi va haver un canvi de mossens. Jordi Canamases era una persona que en aquell moment era jove, d'aquests mossens doncs amb empentes, a base de que una iglesia oberta, una iglesia plural, que el jovent participés. Una de les activitats que va començar a funcionar quan va venir el mossèn Buixader va ser l'ús de les caramelles. El Buixader les va tornar a instaurar i es van començar a fer amb gent jove, però nois i noies. I a partir d'aquell moment les dones van participar en les caramelles. Això va ser una mica el desencadenant de que els altres pobles, Fonollosa, Castelltallat, Prades, Ragedell, etc., també Aguilar de Segarra, comencessin successivament, més aviat o més tard, a fer caramelles. Llavors va començar una relació amb tots aquests pobles. Emparada amb l'església i emparada amb el Jordi Canamases, a partir d'aquí es va formar tot el grup, diguem-ne, Sant Cirols, fonollosencs camperols, Sant Cirols, i això va ser, diguem-ne, perquè ell era mossèn de Fonollosa i de Camps, aquestes dues parròquies, i ell el que volia era que el jovent ens trobéssim, el jovent fotéssim una mica de... féssim coses, ens deixava fer, vull dir que... Però baix a l'aixopluc de l'església i baix a l'aixopluc de la rectoria. No eren temps de gaires floritures perquè la Guàrdia Civil corria. Era prohibit fer reunions i llavors, com que ens coneixia i així, no trucava a la casa ni entrava a veure què fèiem, però sí que vigilava, estava allà expectant, vigilant, vull dir, de l'hora que entràvem, a l'hora que sortíem, si ens en tornàvem a casa. Era un moment, diguem-ne, d'església i de jovent, que no agradava el poder establert. Llavors, després de Pasqua, al cap de 15 dies, fèiem un aplec i ens trobàvem tota la gent que fèiem caramelles, i cada any es feia un any a cada poble. Ens vam dir, hem d'anar per feina. I anar per feina, què vol dir anar per feina? Ens trobàvem els diumenges al matí per fer. Començàvem amb un curset de català, ens venia a ensenyar classes de català perquè ningú en tenia ni idea. Després ens anàvem a missa, perquè, esclar, érem amb els xapodores de tothom cap a missa. I sortint de missa fèiem curset de sardanes. Entremig de tot això,
I entremig d'això vam dir, hòstia, hauríem de fer alguna cosa que ens aglutinés una mica. Una revista d'opinió que va començar amb opinions de coses, va començar el Jordi doncs, amb coses d'església, de l'Evangeli, comentar alguna història, però les editorials ja van anar marxant, diguem-ne, només del tema església purament i dura, sinó que ja cadascú explicava el que li venia a gust, el que sigui, col·laborava aquell que volia, aquell que tenia alguna cosa per dir. Va arribar el Lluís Soler Nou, que llavors ell va intentar aglutinar un grup de persones, que érem unes 5 o 6, per fer activitats periòdicament amb la gent jove, amb els nanos, no? De portar-los d'excursió, fer activitats teatrals, fèiem tallers de manualitats, fèiem xerrades. Organitzàvem xerrades de sexualitat. El sexe aquí sempre ha sigut un tabú i de l'època que parlem. Xerrades de política, xerrades de geografia, xerrades de moviments socials. Sí, sortia de les caramelles, de les trobades organitzades, la plec, i llavors sortien altres activitats, que llavors també hi va haver una espècie de boom de que estaven buscant urani aquí dalt a l'Eny, llavors a Clav, i llavors sí que també ens vam organitzar per fer protestes i totes aquestes coses. Que eren moviments, jo penso, socials, no? Que una gent inquieta, que el món es movia, que doncs, es havien d'això, i per donar a conèixer doncs, no hi havia res doncs, com això, doncs, per aquests moviments. No? Aquest moviment jo el considero molt a part del moviment cultural, que també era cultura, no? Perquè ensenyaven doncs, la gent doncs, cap on caminava doncs, el país i els pobles i d'això. Organitzar activitats musicals amb els grups que hi havia llavors, amb el Lluís Llach, amb el Pi de la Serra, amb el Ramon Muntaner, amb el grup Coses, el Saldoni Fonoll, després ja van venir els Esquirols, però bueno, amb el ressorgiment de tots aquests, no? Tots els que vam construir nosaltres allà, que vam construir sense plànols i sense res. O sigui, vam construir de la manera que ens va donar la gana. Vam tinguer una urbanització que es va començar pels peus. Baix el patrocini, diguéssim, entre cometes, de les institucions, deixaven fer aquestes urbanitzacions il·legals. És una urbanització que li van voler dir poble, però no té els serveis o la infraestructura de poble, com podria tindre millor Fonollosa o Fals o Camps. Que era un desastre, Llavors ja va venir mica en mica, el moviment veïnal de què ens vam moure i per buscar aportació econòmica per mirar de fer un dipòsit. Una part perquè el Canet, el promotor, no el volia fer. El 65, el 70-75, les lluites per tenir aigua i tot plegat. Bueno, es vam unir per fer una associació, per mirar de reivindicar coses. Ara també ha hagut, fa 2 o 3 anys, l'associació de veïns, que és un altre impuls més. Es feien recol·lectes a través de les cases, tot es va fer amb l'esforç de la gent i es feia amb l'esforç inclús del treball, perquè moltes vegades els caps de setmanes, els vespres, la gent anaven allà, anaven treballant, feien l'escenari, feien els lavabos, anaven acondicionant el local. Va ser quasi bé una engrescada d'una colla jovent. En aquell moment érem tots més joves i teníem més empenta, que no tindríem ara, i gràcies a això tenim aquest local. Si no hi hagués hagut gent d'aquí al poble o del municipi que s'hagués ficat, ara mateix potser no teníem el casal, potser estaria més abandonat, o potser al contrari, encara hi hauríem més cases i no estaria... Però jo, com estem ara, ho valoro molt, estem en un punt molt bo i ho hem de valorar. De fet, em sembla que d'aquí poc serà l'aniversari del casal, que si no s'hagués fet el casal no haguéssim fet caramelles, no haguéssim fet fira, no... L'estimem com una part de casa nostra. Sí, perquè hi hem passat moltes hores. Doncs hi hem anat moltes hores a treballar i he treballat molt. El qual ens sentim nostre. I que fos de tots, que no es fos casa de ningú i fos de tots. Va tenir molt clar el Lluís que quan es va crear l'associació es va dir l'associació es crea una junta, un sol president i una sola caixa.
als pobles es tendeix molt, i encara ara, vull dir que sí que hi ha molta vida cultural, però que tothom tendeix a fer la seva capelleta. Hi havia les caramelles, les activitats de cant de gore, que algunes continuaven, vull dir, hi havia lo de la panera, hi havia lo del pessebre, hi havia lo del teatre, tot convergint en el mateix lloc. Ens reuníem així a nivell així esporàdic, les mares amb tota la canalla es reunien i amb la canalla feien excursions per aquelles fonts i anaven aquí, a berenar allà i tot. A la piscina hi havia sempre allà activitats, fèiem ball a la piscina també els dissabtes, també activitats a Manta, tot dedicat a la canalla. Tenies fills i tothom més o menys estàvem igual, doncs escolta'm, allà aquella canalla es llevaven al dematí i no paraven tot el dia. I sabíem sempre on eren. No els veiem, però sabíem on eren. O podies a casa la Lola, o podies a casa aquí, ves allà. El Lluís Soler-Nou es va dir, bé, aviam, nosaltres pel lloc que tenim i tot això hem de fer un pessebre diferent, un pessebre que sigui un espectacle a l'aire lliure. Va fer la nit de sortint de Missa del Gall, va ser un èxit perquè hi van haver 600 persones, es va dir que es faria un altre dia el dia de Cap d'Any, va ser un col·lapse monumental perquè, esclar, no estava previst, van venir més de 1.000 persones i, cotxes fins a la carretera. Jo penso que cada associació és diferent, potser té un tarannà diferent, però penso que tant la de Camps com la de Fonollosa com la de Fals són associacions que més o menys fem les mateixes activitats, per dir d'alguna manera, la festa major, les caramelles, alguna xerrada, algun àpat, calçotades i tot això. I en aquella època encara érem més autònoms, perquè esclar, vull dir, el desplaçar-se era complicadíssim, no hi havia cotxes, vull dir, llavors, doncs, clar, cada poble es feia el seu. Potser per proximitat a Camps era més fàcil de fer alguna cosa, doncs d'aquí anar allà, els d'allà venir aquí, no? Però vull dir, a Fals quedava ja a 7 quilòmetres, s'hi havia d'anar a peu. Jo havia anat a peu, havia anat a peu doncs, a Rajadell, per la Rebella de Sant Jaume, havíem anat a Fals a peu, pels aplecs del Grau, havíem anat a Festa Major Camps a peu, perquè d'això, havíem anat a Reis a Castelltallat, perquè era la Festa Major i evidentment anaves a peu, i automàticament els altres feien exactament igual. És que estem parlant d'una època que, de cotxes pràcticament no n'hi havia. Però són molt diferents entre Camps, Fonollosa, Fals, Camps, Canet de Fals, són molt diferents. Vull dir, cada cosa té la seva ànima i la seva gent, vull dir que també són completament diferents, però molt ben avinguts, jo crec, perquè si no, no podríem fer ni la nit viva, ni el pessebre vivent, ni aquestes coses. Vull dir, perquè aquí tot Camps se'n va cap a la nit viva, i hi ha gent que se'n va cap al pessebre vivent, si no, no es podria fer possible això. Si avinguts ho estem. És que em sembla que no ni existeix que un de Canet tingui una nòvia de Fonollosa o, saps? Simplement de relacionar els 4 pobles, normalitzar la situació vol dir, doncs, pedagògic, que puguem compartir, combinar. Però falta molta pedagogia. Però ens en sortirem, vull dir, no és qüestió de temps. Vam ser pioners del casal, vam ser pioners de les caramelles, vam ser pioners en arreglar l'església, el temple, totes aquestes coses que després en els altres llocs
també ho han anat fent al voltant, no? Hi ha aquest cert contagi, aquest cert precedent. Aquí no surt res per casualitat. Per què creus que ara a Fonollosa es fan unes vesprades sota l'alzina i amb un grup de gent que ara doncs, tindran els seus entre 25 i 40 anys? És el fruit d'aquesta escola. És el fruit de l'escola, és que no hi ha més cera que la que crema. Per què creus que es fa una nit viva, que va quallant, que hi ha molt esforç, però l'idea per què? Doncs l'escola. S'han involucrat en el poble, com han sigut mestres, com han sigut capellans, vull dir, sobretot el Boixader, el Soler Nou, després també el Màrius, que han fet una mica de caldo de cultiu o expansió de tot aquest renaixement cultural, no? I si no hi hagués gent que pensés activitats i coses per fer al poble, s'abandonaria, la gent ja no vindria. Les coses creen il·lusió i la il·lusió s'ha de crear a través de la gent i la gent ha de saber transmetre aquesta il·lusió, no? Jo participo perquè veig, a l'hora de quan vas a la fira o vas a fer caramelles o a fer el sopar de cap d'any o el que sigui, ves com tot un orgull, no? Veure tota la gent del poble o del poble del costat aquí celebrant un dia, no? Vull dir, un dia que ens hem trobat tots i poder, és una satisfacció molt gran. Perquè dius, jo he ajudat, no?, a que això pugui ser, he ajudat que aquesta fira estigui, he ajudat que les carameles es puguin fer i de com es puguin fer. L'associació el que intenta és promocionar l'activitat cultural i social i pedagògica del poble perquè ens puguem reunir i fer alguna cosa. Jo penso que tothom s'hi ha sentit bé. En una festa o en una altra, doncs tothom ha col·laborat, qui més, qui menys, perquè això és a tot arreu, però penso que tothom hi ha col·laborat de la manera que ha pogut. I tothom a les festes, pràcticament, doncs, quan diem farem un dinar, o farem una calçotada, ja hi has apuntat aquell i l'altre a l'hora d'anar a comprar, perquè pràcticament ja sabem tothom que tothom hi ve. Coneixes la gent, saps? Perquè hi ha molta gent que no es coneixien, que vivien allà i no es coneixien. Ara el que ha fet molt és l'escola, perquè l'escola, junt amb els altres 3 pobles, doncs anem tots a l'escola, ens trobem a la plaça, els nens van al compleanys del veí del costat i això ja ha creat una mica de vincle. El que cal per seguir funcionant és que la gent es motivi. La gent es motivi per entrar a la Junta o sense entrar a la Junta, però que vingui a les activitats que fem, que vingui a donar vida a un poble. Per tant, per treballar o per venir aquí a viure o passar els caps de setmana, haurien de pujar i participar, perquè per molt que vinguis aquí o visquis aquí, ja t'estàs aïllant com si estiguessis a una ciutat, no? I tampoc coneixes a la gent que t'envolta i per tant tampoc saps quins neguits tenen i com solucionar els problemes que potser tu també tens. I per això, no sé, hauríem d'entrar a la Junta o fer-nos socis a l'associació o baixar a fer calçotades, jo què sé, però moure'ns. El que nosaltres pretenem que faci això és doncs, que els nostres fills, les colles, les tinguin amb la gent de Canet, no amb gent de Manresa i ens estiguem continuament desplaçant i desubicant, sinó crear un sentiment d'arrelament. I donen aquesta alegria, per seguir vivint aquí, no? Vull dir, si no féssim aquestes coses jo potser també hagués marxat. Sempre hem estat junts i això és molt maco davant d'un poble. Les caramelles doncs, que es fan, que hi van tots, des de nens per exemple, aquest any anirà la neta que té 22 mesos, que tindrà per Pasqua. Doncs ja comença a ballar i veus els nens petits que en 4 o 5 anys ja ballen, ja comencen a agafar els bastons. I això és maco, fa poble. Això és el més bonic.
saps? De poder construir coses aquí a Camps. Amb gent que ve de fora i que potser no ha nascut aquí i que ha vingut ja de gran, és el més guai. I el que ha sigut important també és conscienciar a la gent de la memòria històrica. I malament el poble doncs, que no recorda de la seva història. Sí, sí. Llavors, doncs, això durant aquests anys també ha fet que la gent valoressin més el que tenia. Però les coses te les estimes per lo que hi pateixes i pel temps que dediques amb elles, no? S'està fent molt bona feina. Aquest poble sempre és el relleu. Quin relleu li veus? Jo estic esperançat perquè, bàsicament, també avui en dia, amb les noves tecnologies i amb totes les històries, les distàncies són relativament superables. Hi ha persona que fa teatre, treballa a Barcelona, puja de Barcelona, fa l'assaig de teatre i torna a marxar cap a Barcelona. I no un dia, ni dos, ni tres. Vull dir que és el que diu el Ramon. L'història ho fem les persones i la voluntat de cada persona. Activitats, el que ve més gent i ho petem més són les caramelles. Vull dir, ara amb els assajos, cada dissabte aquí hi ha molta gent, moltíssima. No ho sé, però l'altre dia vaig anar a l'assaig i hi havia molts nens que no coneixia. Això omple molt, vull dir, omple moltíssim. I també et dones compte que la història la marquem la gent. Els nostres darrere també hi havia gent compromesos, gent que feien coses i gent que s'agrupaven per d'això. Jo porto 7 anys, tinc 3 fills i mentre estic a les festes els meus fills estan allà. I una cosa que té Canet que no té és que tots vigilem els nanos de tots. Som uns 200 socis, més o menys. És gent, a Fonollosa? Bueno, deu representar un 70 o 75% de la gent que hi ha un municipi. Jo sí vull continuar vivint aquí, vull continuar vivint en un poble molt enèrgic, no? Molt actiu. I actiu molt positivament, vull dir que superalegre, no? Hi ha molt bona llavor sembrada. Hi ha molt bona llavor sembrada. I anem tirant endavant i cada dia anem sumant gent i gent nova. El record que en tinc de Canet, que jo he passat els anys més feliços de la meva vida, a nivell familiar i a nivell de companyerisme de veïns i amics d'allà. Els meus fills han viscut tota la infància allà, tota. I això no s'oblida mai, mai. I si no ens hem de quedar a casa? Quedar-se a casa ja sabem què comporta. Si volem mantenir viva alguna festa tradicional, i així he parlat de les caramelles, de la festa major, alguna cosa d'aquestes, no ens queda més remei que tirar endavant això. A mi m'agradaria que tota la gent que vingués aquí o que encara no coneix el municipi vingués. Tant és que sigui a Camps, Fonollosa, Canet o el que sigui. Que vingui i que pugui crear amb nosaltres, no? Un futur d'activitats i de vida, tant sigui per viure, per treballar o per passar el cap de setmana.